Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Com esperava aquest tipus de maniobra, per cert, hem tingut una comissió a les 9:15 del matí, vostè ha sigut incapaç de donar-me l'esmena, suposa que me prepararà alguna cosa, però com vostè és molt previsible perquè se fia vostè del discurs dogmàtic de Faes, de Rocco Varela, etc., és fàcil contestar-li. Mire, vostè ha optat per la via de Rocco Varela i diu: Rocco Varela dice que la Iglesia pagará IBI, aunque afectará a Cáritas. És a dir, el discurs de la por, el discurs de la jerarquia catòlica, que no de l'Església. I això és el que vostè està intentant. Silenci respecte al portaveu. Jo sé que els molesta perquè com la jerarquia catòlica fa campanya per ells, una vegada s'ataquen se senten tambalejant. Però en fi, és a dir, aquesta proposta el que demana és avançar en el laïcisme democràtic, en un pilar bàsic que qualsevol teòric de la política sap que és la separació Església i Estat. Però vostès van per la línia demagògica i van per la por, és a dir, no han dit, home, si l'Església catòlica paga IBI, el que faran serà reduir despeses, el que faran serà llevar or. No, han dit, atacaran a Càritas. I ràpidament va el director de Càritas i diu: Càritas desvincula el pago de IBI por la Iglesia a la atención de desatendidos. I diu Càritas: el finançament a les nostres campanyes per part de l'Església Catòlica és només del 2% del total. I per tant, l'Església Catòlica jerarquia no influenciarà en allò que nosaltres fem. Però vostès no volen parlar del debat de veritat, perquè vostès no volen que isca la llum que mentre retallen 10.000 milions d'euros en educació i en sanitat, continuen donant 10.000 milions al clero per a que ells continuen fent campanya per vosaltres. Això és el que vostès no volen que isca la llum. I per tant, des d'Iniciativa proposem altres models. Mentre vostès retallen en educació i sanitat, nosaltres proposem que l'Església Catòlica, com qualsevol altra església, s'autofinance, que per cert, això està en l'acord de la Santa Seu, un acord que per cert no han renovat, que vostès no han canviat i per tant haurien de demanar que se complira. Però vostès n'hi ha acords que no els interessen i per tant no facin demagògia. Nosaltres no estem atacant als Càritas i antonianos. És més, hi ha dos models. Jo parlo dels cristians de base. Cristians de base que, per cert, si vostè s'ha llegit la Bíblia, cosa que jo he fet, sabrà que eren molt més socialistes del que vostè pensa, perquè al capdavall demanaven la igualdad y tratar al prójimo como a uno mismo. I això crec que el senyor Rocco Varela no ho fa. I estem parlant d'això, de dos models. Vostè podia estar en el director de Càritas o en Rocco Varela i vostè ha elegit estar en Rocco Varela. I mire, jo no vaig buscar cap protagonisme polític i per això quan els partits van demanar que retirara la moció per a poder estudiar, la va retirar sense cap problema, perquè el que volia és que s'aprovara. Una vegada van tindre la informació, s'ha portat així. I la informació, sincerament, a mi no m'importava gens la quantitat econòmica, perquè no estàvem parlant d'un afany recaudatori, que vostè sí té, fins i tot en funerals. Estàvem parlant d'una qüestió d'igualtat d'oportunitats, perquè, mire, no és just que una viuda o que una persona que té una pensió no contributiva de 350 euros al mes hagi de pagar l'IBI, mentre l'Església Catòlica té milions i milions subvencionats per l'Església Catòlica i per l'Estat. Un estat on tots no són catòlics, que és el que a vostès no els interessa. És a dir, el nacionalcatolicisme s'ha acabat. En Espanya n'hi ha gent que ja no comparteix una doctrina de fe, que en té altres o que no en té cap. I per tant, nosaltres el que exigim és la igualtat d'oportunitats. I això és el que s'està parlant avui. Avui no s'està parlant d'atacar a Càritas o Joventut Antoniana. És més, vostè pot parlar perfectament en la senyora regidora de Serveis Socials, en el regidor de Joventut, i veure com s'han augmentat, s'han triplicat. Vostès donaven 9.000 euros mentre nosaltres donem 21.000. Això és estar al costat, això és estar al costat del senyor Folgado dels més necessitats. Però mira, estem parlant de dos models. Vostè parla del model de caritat, dels auspicis, dels menjadors socials. Nosaltres parlem de drets. Drets socials que vostès, des del Partit Popular, des de la dreta, esteu utilitzant la greu crisi econòmica com a pretext. Aquesta greu crisi econòmica està servint per fer tot allò que vau somiar en un moment i no vau poder fer. Vosaltres voleu desmantellar l'estat social i de dret i no enganyen en debats. Avui no parlem dels Càritas i Joventut Antoniana. Avui parlem que aquest Ajuntament defensa la igualtat d'oportunitats, que aquest Ajuntament defensa el laïcisme democràtic, que és a dir, que qualsevol persona, siga de la religió que siga, si en té, tinga les mateixes oportunitats. I parlem d'això i no d'altres coses. I no els serà bé, perquè la gent al carrer sap que la proposta aquesta és coherent. Simplement demana que aquells que més tenen paguen més, no demana absolutament res més. Per tant, se poden fartar d'anar a prendre cafès amb la gent, d'eixir en rodes de premsa, d'anar d'ací cap allà dient fal·làcies, de dir mentires, de dir que ataquem a Càritas i antonianos. Però després, les xifres, els números, els arguments i els fets romanen al lloc.
mentre que el vostre s'evaporarà en el temps. Moltíssimes gràcies.